cendrer fet de... No, home, que preocupo. El Rafael menjant-se un coco. Sí, cocoteros. Això és un canal natural del riu Mekong. Clar. Belluga el cap perquè si no... No. Això posa que ja Elisabet i el Pito. Vinga, fem-nos una foto mútua. Ara ve la nostra. 4 metres. Per minuts. Agafis-me una miqueta de primers més, per si cas, no? Sembla que això ho acabarem. Ens han portat uns peixos. Aquests peixos es mengen? Ja, Estan preparant. Espera, ensenyarem. Que ensenyarem com ho fas. Vinga. Fes. la tècnica. En comptes de tovallons donen aquests drapets mullats que t'aixugues la morrera. Ara hem de fer, També que les vacances... ara hem de fer una sucursal del conservatori aquí, No, res de... no? Ara, Mari Carmen, suca també tu. Ja t'ho has menjat tu, menja un pepino, doncs, home, menja'l. Molt bé. Passa. Passa que tu li dones un aire a la pilota. A la pilota, ja li pots cascar. És una espècie de pa. Com podeu veure, la Maria Rosa no para de menjar. Doncs quan digui, no m'ho he passat bé, ton pare m'ha fet la vida impossible... Mentida. Menjar les seves barretes de iogurt. Pobres barretes de iogurt, me les he de menjar. Aquella noia de la farmàcia se li torna un mirar. I de la tele i de tot tu. Vols venir cap aquí? Tornem del Mekong i hem punxat. Tenim una pana amb el cotxe